Durant aquesta sessió, amb dos ponents, la primera és Anna Sayés i després l'Adrià Llacuna. Després moderaré també el debat final. Molt ràpid, per donar la paraula a la professora Anna Sayés. Voldria aquí assenyalar-vos un article d'avui, de La Vanguardia, no? De Walter Laqueur, no? 2017, un año de aniversarios. Qui és Walter Laqueur? Un historiador important, no? És un politòleg nascut al 1921, una persona que després va haver de fugir per cames de l'Alemanya nazi i que és ara historiador, politòleg, membre del Consejo de Estudios Internacionales de Washington. Un important intel·lectual, allò que ells en diuen liberal, és a dir, un liberal, una persona molt propera al Partit Demòcrata, que ha escrit coses molt interessants, però que avui fa un article, publica un article que diu al final un año de aniversarios, però que diu sobre la Revolució d'Octubre. Diu, hasta finales de los años 80 existía un consenso general en el sentido de que el acontecimiento más importante que tuvo lugar en 1917 fue la Revolución bolchevique. Pero 100 años después resulta dudoso que ni siquiera el Partido Comunista de Rusia siga con gran atención el citado acontecimiento. I després diu que la seva teoria és que els esdeveniments més importants del 17 van ser altres. És a dir, comença a dir la intervenció dels Estats Units a la guerra, la Gran Guerra, o els primers moviments per tal de crear un estat sionista a Palestina i d'altres. Això és molt dubtós, sobretot perquè aquest intel·lectual, és un intel·lectual, repeteixo, important, va ser un historiador, va escriure coses, jo no hi estic d'acord en general amb les seves interpretacions, però és una persona amb un cap molt sòlid i coneix bé la història del segle XX i la història de la Revolució Russa. Tothom sabia, abans de 1989, que l'esdeveniment més important del 17 va ser la Revolució Russa. Tothom ho sabia, fins i tot la dreta ho sabia i no ho negava. Ara, què és això? És un intent de minimitzar. D'entrada, i en segon lloc, fins i tot diria, un intent de demonitzar aquest esdeveniment. I això, jo crec que en el fons és una qüestió que prové del triomfalisme de la postguerra freda, d'alguna manera d'exorcitzar el mal, allò que ens havia fet mal a nosaltres que no érem d'aquell corrent polític, però que no és una actitud historiogràfica, no és una actitud política intel·ligent i correcta. Per què? Perquè la Revolució Soviètica té una importància historiogràfica enorme, més enllà de la decisió política a aquest esdeveniment concret. Per què? Perquè la Revolució del 17 implicarà un punt d'inflexió en la història mundial per una raó molt senzilla, perquè crearà una nova dinàmica mundial. És a dir, serà un punt d'inflexió en la història mundial i crearà una nova dinàmica política, social, econòmica. Nova en el sentit que el moviment comunista, fill d'aquesta revolució, serà el moviment que més influirà d'entrada en el moviment anticapitalista en general. Tot el moviment anticapitalista en general serà molt i molt influït, o de totes maneres determinat pel moviment comunista, fins i tot aquells que eren antibolxevics o antisoviètics hauran de confrontar-se amb l'experiència del moviment comunista. Per tant, d'entrada, aquell moviment fruit de la revolució influirà en el moviment anticapitalista en general i influirà en el capitalisme mateix al llarg del segle XX. És a dir, d'això n'hauríem de parlar, no és aquest el tema, però és un tema interessant. El capitalisme va ser l'únic moviment polític, el moviment comunista, que va haver d'obligar a les èlits capitalistes a pensar i a reformar en un determinat sentit el moviment capitalista, és a dir, el sistema. A què em refereixo? No tant allò del New Deal de Roosevelt, perquè això va ser un fenomen amb molta improvisació i de totes maneres amb molt d'emergència per fer front a una situació molt dura, que era la situació dels Estats Units dels anys 30, sinó m'estic referint sobretot al capitalisme de Bretton Woods.
és a dir, el capitalisme del 43-44, és a dir, quan ens comencen a crear les bases per un nou capitalisme que seria molt diferent del capitalisme anterior. És a dir, les èlits recullen, o d'alguna manera afronten el desafiament comunista i pensen en un capitalisme reformat, en un capitalisme que per primera vegada en la història es basaria en el consens. Això no ho vam fer motu proprio, no va ser un moviment espontani, no? Va ser un moviment en una llarga part motivat per tal de fer front a una amenaça que hi era, el 1943-44, tot i que el 44 i 45 encara eren aliats amb la Unió Soviètica contra els nazis. Per tant, i després començarà un nou capitalisme que després s'esgotarà. Ara estem notant l'esgotament definitiu i total d'aquell vell paradigma del Bretton Woods, que ja havia entrat en crisi als anys 70. És a dir, un capitalisme per primera vegada pensat no sobre la força brutal, sinó sobre determinats paràmetres, com podia ser, per exemple, el creixement o com podia ser la productivitat. Abans no existien. Vosaltres veieu els documents dels grans pensadors o de les grans organitzacions patronals, allò del creixement, productivitat. Era allò dels beneficis, sobretot. Per tant, el moviment comunista influirà molt en el segle XX i nosaltres no podem tenir aquesta actitud en el fons menyspreu, que en el fons és falsa, perquè ell ho sap millor que nosaltres, segurament ho sap millor que nosaltres, però és una postura política. En canvi, jo crec que això és molt important, és un tema, aquesta jornada també, se n'haurien de fer moltes altres i l'esquerra jo crec que hauria de recuperar també una mica de coneixement del passat per tal d'arribar a un bon coneixement del present. Per tant, celebrem aquesta jornada i la proseguim i seguim avui amb dues intervencions molt interessants. La primera és la que ens oferirà la professora Anna Sayés, que presenta una ponència amb el títol La revolució de febrer del 1917. Bé, la professora Anna Sayés ha exercit durant dècades la docència universitària a la Universitat Autònoma de Barcelona, on va ser catedràtica d'Història Contemporània i on va impartir, entre altres coses, entre altres temes i matèries, el curs d'Història de la Revolució Russa. Per tant, estem parlant d'una persona amb un coneixement profund i articulat d'aquest esdeveniment històric i crec, per tant, que allò que ens pugui dir sobre el tema de la Revolució de febrer, que és certament un aspecte concret d'un fenomen més global, com va comentar fa poc l'Alejandro Andreassi, jo crec que ens ajudarà a entendre d'una forma més global i orgànica tota la fenomenologia del fenomen revolucionari rus al llarg del 1917. Per tant, crec que serà una ponència molt interessant i molt útil des d'aquest punt de vista. Per tant, passo la paraula a la professora Anna Sayés. Bé, jo entenc que minimitzar la revolució de 1917, la de febrer, i bàsicament la revolució d'octubre, entre les quals, evidentment, hi ha un nexe de continuïtat, no és simplement, és una ruptura, però és molt més que una ruptura, té un objectiu, que és exorcitzar les revolucions, dir les revolucions no serveixen per res, perquè mireu on finalment hem acabat arribant, és a dir, acaben manant els de sempre. Però és evident que aquesta revolució sí que va ser important per Rússia, va ser fonamental, òbviament, va ser fonamental per Europa, pel món, per la dimensió de la revolució russa, va ser universal, la seva influència als Estats Units, Amèrica Llatina, Àsia, és indubtable. I, per tant, crec que no és pas de vegades que hem de parlar d'aquesta revolució russa del 1917. Bé, jo acostumo, quan començo a parlar, quan parlava als meus estudiants, o he parlat altres vegades, de la revolució de febrer, aquella revolució que comença al febrer del 1917, recordeu que estem en calendari julià, que hi ha 13 dies de diferència, el calendari gregorià el van adoptar els bolxevics a partir de febrer, març de 1918, és a dir, quan estaven ja pràcticament iniciant la Guerra Civil.
Jo acostumo, deia, a començar a parlar de la Revolució de Febrer amb una cita d'un populista rus que es deia Txaktxev, que el 1876 deia, i ho faig també com un homenatge a aquests populistes russos, perquè crec que han tingut un paper importantíssim en aquests populistes a finals del XIX, la primera dècada del XX, en el desencadenament de la Revolució de Febrer i després de la Revolució d'Octubre. Deia que acostumo amb una cita d'aquest populista que deia així el 1876. La preparació d'una revolució no és obra de revolucionaris, és obra dels explotadors, dels capitalistes, dels terratinents, dels sacerdots, de la policia, dels funcionaris, dels liberals, dels progressistes i de gens per l'estil. Els revolucionaris no preparen una revolució, els revolucionaris fan la revolució. Bé, és a dir, que la revolució és provocada per l'explotació, per la sobreexplotació de les classes hegemòniques, de les classes dominants. La revolució ve provocada per l'egoisme, la intolerància de les classes dominants. Jo crec que és una bona cita per introduir una sèrie de preguntes sobre la revolució que es va produir a Rússia al febrer del 1917. Per què es va produir ahir una revolució que va acabar desembocant en la Revolució d'Octubre? Una revolució que significa, evidentment, un salt extraordinari, un salt qualitatiu en el procés d'emancipació de les classes populars. Per què es va produir una revolució d'aquestes dimensions a la febrer, sobretot la d'octubre, en un país retardatari com Rússia, en un país retardatari des del punt de vista econòmic, des del punt de vista social, des del punt de vista polític, si el comparem amb el nivell de desenvolupament social, polític, econòmic occidental, els que van ser els aliats de Rússia des d'agost del 1914. Òbviament, trobar la resposta a per què es va produir allí la revolució, a Rússia la revolució, és complexa i hem de trobar diverses causes, totes elles s'interrelacionen. Jo crec que, d'una forma o altra, és forçós que, encara que de molt ràpida, anem a la revolució del 1905. Penseu que encara a primers del segle XX l'autocràcia tsarista, el tsar, es vanagloriava de que a Rússia no s'havia produït cap revolució. És a dir, mentre que a Europa havia viscut la revolució francesa, la revolució dels 20, la dels 30, del 48, la comuna, a Rússia no hi havia hagut cap revolució. Evidentment, hi havia hagut repressió, moviments antitsaristes, però no cap revolució. I fixeu-vos que aquest país, que no havia viscut cap revolució fins a començaments del segle XX, viu 3 revolucions en 12 anys. La de 1905, la de febrer del 17 i la d'octubre del 1917. I això per què? Perquè deia que havíem d'anar a la revolució de 1905. La revolució de 1905 se salda, teòricament, amb una relativa victòria del tsarisme. Què fa el tsar un cop té controlat el moviment revolucionari, el moviment vaguístic? Què fa? Doncs fer una sèrie de concessions. Bàsicament, concessions que passen bàsicament per atorgar, perquè és així, atorga una Constitució. L'any 1905 atorga una Constitució i aquesta Constitució fa callar les veus, moltes de les veus que protestaven contra un sistema autocràtic. Penseu que Rússia és l'únic sistema autocràtic que perviu a Europa a començaments del segle XX. Atorga una Constitució. Amb aquesta Constitució, sobretot, el que fa és satisfer la burgesia. Aquesta burgesia que es comença a desenvolupar des de finals del segle XIX amb la penetració del capitalisme a Rússia. Una burgesia que, a més, viurà sempre un drama hamletià. De fet, fins a la Revolució d'Octubre. És a dir, d'una banda voldria llibertats polítiques,
però de l'altra sap que és el tsarisme el que li assegura el control de les classes populars. Per tant, dol i vol. Fins a quin punt podem acceptar, demanar llibertats si aquestes llibertats signifiquen que també les classes populars poden exercir aquesta llibertat i posar en perill els nostres interessos. Per tant, aquesta em sembla que és una qüestió important. Aquesta situació de la burgesia russa, bàsicament burgesia agrària, burgesia industrial. Bé, en tot cas, el 1906 fa, davant dels fets que s'han produït el 1905, atorga una Constitució, però és una Constitució que dona pas a un sistema pseudoparlamentari. El Parlament té capacitat deliberativa, però el poder real està en mans de l'executiu, i l'executiu és el tsarisme i el seu govern. Diguem que de la revolució de 1905, el tsar el tsarisme surt fent una sèrie de concessions, però que els pilars del sistema es mantenen inamovibles. Aquests pilars són, bàsicament, la burocràcia imperial, l'Església ortodoxa, la policia política, la temible Okhrana, i, sobretot, l'exèrcit. Cal que això no ho oblidem, perquè, evidentment, l'exèrcit tindrà un paper clau en la caiguda del tsarisme al febrer del 1917. La Duma, per tant, la Duma, el Parlament, és elegida per un vot censitari, és a dir, per tant, és un vot extraordinàriament limitat. De tota manera, les concessions, és a dir, s'obre un període de relativa llibertat, allò que jo deia, he dit a vegades, de llibertat vigilada, s'obren espais de llibertat. Això dona pas al creixement de partits polítics que s'havien anat conformant des de finals del segle XIX, el creixement del Partit Constitucional Democràtic, que és el partit cadet, el partit per antonomàsia de la burgesia, el Partit Socialdemòcrata Obrer Rus, que és el partit, evidentment, és el partit de Lenin, és el partit de Martov, però és un partit que està ja en ple procés de scissió, una scissió que s'acabarà consumant el 1912. El 1912 tindran ja comitès executius, comitès centrals separats. No voldria entrar ara aquí en els problemes que han portat aquesta separació, perquè aquesta serà objecte d'una altra intervenció. També veiem la consolidació del Partit Socialista Revolucionari, que és un partit neopopulista. Aquest és un partit importantíssim perquè cal que no oblidem una qüestió central, i és que és el partit agrari per antonomàsia. I seguirà sent el partit agrari per antonomàsia fins i tot després de la Guerra Civil, fins i tot després de 1921, on, a pesar que es liquida l'existència de partits polítics, els socialistes revolucionaris segueixen tenint un paper fonamental en el món agrari. No oblidem que quan es produeix la Revolució de Febrer, el 85% de la població russa, i quan dic russa vull dir per extensió de tot l'imperi rus, que és un imperi multinacional, el 85% de la població russa és població agrària. De manera que voldria insistir en una qüestió, suposo que en un moment ja algú hi entrarà, que és que la qüestió agrària és una qüestió central en tot el procés revolucionari rus, des d'abans, evidentment, de la Revolució de Febrer del 17, al llarg de tota la revolució, de tota l'etapa del govern provisional, i seguirà sent una qüestió central ja amb els bolxevics en el poder. De fet, serà tant així que no es liquidarà el problema, la qüestió agrària no quedarà definitivament liquidada, i entre cometes, fins que la consolidació en el poder de Stalin amb tot el que serà la col·lectivització forçosa i per donar pas al procés d'industrialització accelerada. Per tant, insisteixo en aquesta qüestió, Rússia és un país la classe obrera
industrial, la classe obrera de fàbrica, és una classe obrera quantitativament poc important, però el que li dona la seva importància és que és una classe obrera extraordinàriament concentrada. Per exemple, a Petrograd, que és la ciutat industrial més important de Rússia, al febrer de 1917, les indústries Putilov, les indústries de guerra, tenen 3.000 obrers. Per tant, aquesta concentració obrera permet que un ràpid creixement de la consciència de classe, però la classe obrera és extraordinàriament limitada des del punt de vista quantitatiu en un marc de pagesia, evidentment molt diversa. Bé, perquè quan parlem de pagesos sembla que tot sigui el mateix, evidentment. Trobem els grans propietaris nobiliaris, la propietat de la corona, fins a la burgesia agrària, els famosos kulaks que va liquidar de manera brutal Stalin, la petita burgesia agrària i la pagesia sense terres. Per tant, hi ha un amplíssim ventall de diferenciació social en el món agrari, no és un tot unitari. Bé, en tot cas, tornant al que deia, la Constitució de 1906 permet el creixement d'espais de llibertat, la consolidació dels partits polítics, el partit de la burgesia i els partits, diguem-ne, d'esquerres, esquerres socialistes, el creixement de sindicats, el creixement, en definitiva, d'allò que dèiem, la societat civil, aparició de revistes científiques, de revistes culturals, de premsa política, etc. D'altra banda, el tsarisme es veu beneficiat a partir de 1906-1907 per la recuperació econòmica. Per exemple, anem a una altra qüestió, i és que el capitalisme rus, que ha penetrat a Rússia a les últimes dècades del segle XX, és un capitalisme molt dependent de capital exteriors, de França, de la Gran Bretanya, d'Alemanya, i per tant, quan es produeix una crisi de caràcter una crisi econòmica en general, el pes d'aquesta crisi a Rússia és especialment important. Bé, entre 1906 i 1912 es viu un moment de nou creixement econòmic, és un moment de ràpides transformacions socials i econòmiques al compàs de la penetració del capitalisme i de la bonança del capitalisme a escala europea. Però a partir de 1900, i per tant, diguem-ne, sembla que el descontent social de la burgesia, de les classes treballadores, és un descontent que s'ha esmorteït. Però a partir de 1912 es comença a entrar en una nova fase de crisi econòmica d'abast europeu, de capitalista general, però també que té unes claríssimes repercussions a Rússia. I a partir d'aquell moment comença de nou el creixement del descontent, i amb el creixement del descontent social i polític el creixement de la repressió, que acostumen a estar lligats. El sistema tsarista torna a tenir greus problemes per controlar aquest descontent i sembla que tot això, el creixement d'aquest descontent, anuncia una nova explosió revolucionària d'abast molt general. El que es produeix a partir de 1912 i fins a l'inici de la Primera Guerra Mundial és allò que alguns diuen, es posa en evidència les diferències entre el país real, la seva estructura de classes, les reivindicacions socials, i el país legal, que segueix encotillant aquestes reivindicacions de caràcter social, les reivindicacions socials, polítiques i econòmiques. Bé, el 1914 sembla que, com us deia, estem a la vella d'una nova explosió revolucionària. Però el desencadenament de la Primera Guerra Mundial, Rússia s'alinea al costat dels aliats, al costat de les potències occidentals, fa callar per uns moments aquestes protestes, que anaven creixent, les vagues, motins al camp, fa callar per uns moments aquestes protestes, és
la Unió Sagrada, de la que aquí ja s'ha parlat. També hi ha Unió Sagrada a Rússia, el que passa que aquesta Unió Sagrada segurament es trenca abans a Rússia. Quina és l'actitud dels diversos partits polítics davant del tema, davant del problema de la guerra? En contra de la guerra s'alineen de manera claríssima, de manera clara i decidida, els bolxevics. Si bé, al llarg del període que va de febrer a octubre del 17, hi ha certs matisos, fins i tot dintre del propi partit bolxevic. No serà igual l'actitud d'un Kamenev que l'actitud d'un Lenin. Llegia aquests dies en un llibre que s'acaba de publicar que es diu El tren de Lenin, que ha publicat Crítica, llegia una frase lapidària de Lenin. Lenin acostumava a tenir frases molt lapidàries que no volia dir-la exactament així. Quan es refereix a certs bolxevics que estan en contra de la guerra però que pensen que encara és possible que el govern provisional pugui fer alguna cosa per portar a la pau, diu així, i ho llegeixo en castellà perquè si l'he treta, diu: pedir al gobierno provisional que concluya una paz democrática es como predicar virtud a la encargada de regir un vestíbulo. Aquestes frases d'aquestes Lenin en té, podríem fer pràcticament un llibre de cites de Lenin que tenen aquest caràcter lapidari. Bé, us deia doncs que davant del tema de la guerra, l'actitud, els que estan decisivament en contra de la guerra, són els bolxevics amb matisos, com us deia, i els socialistes revolucionaris, només una petita fracció està en contra de la guerra, que és el que s'anomenen socialistes revolucionaris d'esquerres, que s'acabaran escindint del gran partit de la pagesia russa i per uns moments, només per uns brevíssims moments, col·laboraran amb els bolxevics quan es produeix la Revolució d'Octubre de 1917, justament per la qüestió agrària, perquè els bolxevics donen la terra als camperols i que els camperols donar la terra als camperols vol dir donar-les a les comunes agràries i que aquestes comunes distribueixin la terra en funció de les característiques d'aquestes comunes. Estan al costat de la guerra els menxevics. Això ho hem de matisar, evidentment, no és la mateixa actitud que la de la burgesia del partit cadet. Aquests estan per la guerra perquè tenen vocació imperialista, perquè evidentment pensen que poden treure profit de la guerra si els aliats guanyen la guerra, a Europa Oriental, a l'Europa Balcànica, al Caucas, enfront de Turquia. Aquests estan per la guerra, aquests tenen vocació clarament imperialista. En el cas dels menxevics, la seva actitud, com la dels socialistes revolucionaris, majoritàriament és: hem estat agredits, per tant, hem de fer costat al govern mentre no guanyem els enemics, no acabem amb aquesta agressió. Bé, dintre dels menxevics hi ha una ala, que és l'ala jo crec que és una de les grans figures del menxevisme, que és Martov. Martov i uns quants més que estan en contra de la guerra, també amb matisos. Bé, i no voldria oblidar els anarquistes, perquè normalment acostumen a ser els germans pobres i no inexistents del moviment revolucionari a Rússia. I els anarquistes, molt lligats en part doctrinalment al que han estat els socialistes revolucionaris, tenen un paper important en la Revolució del 5, en la Revolució de Febrer, en la Revolució d'Octubre. Estaran al costat dels bolxevics durant bona part de la Guerra Civil, però després trencaran amb els bolxevics. Quan diuen hem guanyat la guerra, per tant, cal retornar a les bases del que ha estat la Revolució d'Octubre, cal retornar a les bases del que ha estat octubre del 1917. Bé, la Unió Sagrada acabarà molt aviat, és a dir, durarà tant com les victòries, que són pràcticament cap. Les derrotes arriben aviat i amb elles arriben, com arriba a tots els camps de guerra d'Europa, arriba la fam, la misèria, els morts, els ferits i, de nou, l'agitació revolucionària.
les desercions als fronts, que són molt importants, les vagues, els motins agraris, tot això a partir de febrer s'accentuarà, i les ocupacions de terres nobiliàries, les terres dels grans propietaris, serà el pa nostre de cada dia i fins a la Revolució d'Octubre. En definitiva, la guerra va actuar d'accelerador del moviment revolucionari que havia quedat frenat el 1906 i l'agost del 1914. A partir de mitjans de 1915 es posen en marxa, diguem-ne, tres processos revolucionaris. Un és el de la burgesia, diguem revolucionari en la mesura que pretenia imposar un sistema constitucional. Evidentment, no grans canvis de caràcter social. Però al costat del moviment revolucionari de la burgesia, o reformista, si voleu, una burgesia que el 1915 ha constituït el Bloc Progressista, un grup de diputats de la Duma, s'han constituït en una unitat política per demanar al tsar que posi en marxa una sèrie de mesures de caràcter polític pel moment en què acabi la guerra. Evidentment, és un bloc progressista que pensa treballar de cara al futur, està situat davant del final de la guerra i tenir un paper, evidentment, hegemònic en el procés que es pugui obrir quan acabi la guerra. Bé, us deia que tres processos revolucionaris, el de la burgesia, entre cometes, revolucionari, el popular, que és agrari i urbà, i el de les nacionalitats. Cal que això no oblidem, el caràcter multinacional d'aquest imperi i el moviment de les nacionalitats, la rebel·lia contra el poder central, el poder de Petrograd, és important, sobretot pel que fa referència a Ucraïna. Ucraïna, que en el transcurs de la guerra i sobretot del 1917, en l'etapa del govern provisional, serà en gran part ocupada pels alemanys, que comptaran, d'altra banda, amb el suport dels nacionalistes ucraïnesos. Dic això perquè cal que recordem tot el que ha estat passant entre Rússia i Ucraïna i, per tant, això ve d'una llarguíssima història d'enfrontaments, de dissidències entre Rússia, els grans russos, per dir-ho d'alguna manera, i els ucraïnesos. Bé, per tant, es posen en marxa aquests tres processos revolucionaris, burgès, popular, de les nacionalitats. Tothom pensa, perquè és un fet assumit, que la revolució s'acabarà produint, que acabarà esclatant i que això obligarà el tsarisme a moure peça. Però els Romanov no van caure com a conseqüència d'un cop d'estat organitzat. I per això la cita de Tkachev. Els Romanov van caure per un moviment revolucionari que va tenir un caràcter molt espontani, perquè cal que tinguem en compte que a partir de 1912 la major part de partits polítics, sobretot a partir de 1914, la major part de partits polítics estan a la clandestinitat. Les mires de guerra imposen el control de les forces polítiques d'oposició i, per tant, estan a la clandestinitat, els dirigents polítics o estan a Sibèria o a les presons o estan a l'exili, com Zinoviev o com Martov o com Trotsky o com, evidentment, Lenin. El tsarisme va caure, doncs, bàsicament com a conseqüència d'un moviment popular espontani i desorganitzat en un primer moment que tradueix, que caigués per un moviment espontani i desorganitzat, tradueix el nivell de descomposició del sistema. Recordem les seqüències, ràpidament. El 23 de febrer hi ha una gran manifestació de dones, i accentuaria aquí aquelles amigues meves que estan treballant sobre les dones i la revolució, una gran manifestació convocada per dones contra la guerra, i a ella li seguiran altres manifestacions els dies següents, totes elles reprimides per l'exèrcit, fins que el 27 de febrer la negativa de la guarnició de la capital a disparar contra la multitud, al contrari que van donant armes a la multitud, doncs
significa el final del règim. És a dir, el pilar fonamental en el que se sosté la monarquia, que és l'exèrcit, està en procés també de descomposició. Ja ha fallat. Quines són les demandes populars? Les demandes populars són, evidentment, un sistema de llibertats polítiques, però són bàsicament la pau, drets laborals, el PA, la jornada laboral de 8 hores, l'alça salarial, drets sindicals i la terra. Aquestes són les reivindicacions fonamentals per part, evidentment, del moviment popular. La burgesia no està per la pau, la burgesia està per mantenir la guerra al costat dels aliats fins una pau amb annexions, perquè aquesta és la idea central del Partit Cadet. Bé, el 27, per tant, amb l'actitud de l'exèrcit, el monarca ha arribat a la seva fi. L'autocràcia tsarista ha arribat a la seva fi i uns dies després, a primers de març, es constitueix un govern, el govern provisional. I, de fet, aquesta etapa que va de febrer a octubre se l'anomena l'etapa del govern provisional, encara que n'hi ha quatre governs provisionals, que és important especificar per què n'hi ha 4 i què signifiquen tots ells. En aquest primer govern provisional hi trobem Emilio Koch, n'ha parlat el meu company, amic, n'ha parlat, però la figura central serà Kerensky, perquè el trobem en tots els governs, fins a l'últim govern, fins a la caiguda de l'últim govern provisional. Kerensky ve dels socialistes revolucionaris, forma part del grup dels Trudoviki, laboralista seria la Trudov, en rus és treball, i forma part del grup parlamentari dels socialistes llibertaris. Ja sabeu que normalment la via parlamentària acostuma a tenir un paper de portar als parlamentaris d'esquerra actituds extraordinàriament moderades. És a dir, s'ha anat moderar. La via parlamentària els ha portat aquest grup de socialistes revolucionaris a tenir una posició, diguem-ne, molt propera a la del Partit Cadet, és a dir, intentar anar a una sortida liberal parlamentària. Bé, en un primer moment, al març del 1917, sembla que el govern pot capitalitzar i controlar la situació. És l'única, diguem-ne, aquest govern està constituït bàsicament per diputats del bloc progressista i amb la inclusió, en aquest cas, de Kerensky. I, per tant, com que el moviment ha estat desvertebrat i desorganitzat perquè els partits polítics estan sortint de la clandestinitat, els líders estan tornant a Rússia, el govern té capacitat en un primer moment per controlar i dirigir, controlar i resituar el moment que s'està vivint. Però ràpidament neix un contrapoder i aquest contrapoder és el Soviet de Petrograd. Aquest Soviet de Petrograd és la reaparició d'aquells consells que havien nascut a la Revolució de 1905, però quan la Revolució de 1905 tenen un caràcter espontani, mentre que ara el Soviet de Petrograd i els que n'hi naixent, pensem que quan es produeix la Revolució d'Octubre hi ha més de 900 soviets urbans i obrers a Rússia, al marge dels soviets agraris que tenen la seva pròpia dinàmica. Aquí torno a insistir en aquesta qüestió. Una cosa són els soviets d'obrers i soldats i l'altra els soviets agraris, els soviets dels camperols. Bé, us deia que a partir de neix immediatament un contrapoder que és el Soviet de Petrograd, que després s'organitzarà, i aquests soviets s'organitzaran en un comitè central executiu dels soviets de tot Rússia. És un contrapoder, ho dic perquè moltes vegades s'ha definit com que hi ha 2 governs. No hi ha 2 governs, hi ha un govern que és el provisional, que és el que emet decrets, emet ordres, emet lleis, i el soviet exerceix la funció de
cooperar, a vegades aquí és on Lenin començarà a protestar, que és això de cooperar amb el govern provisional, de control i d'autoorganització de la classe obrera, com s'organitza, per exemple, un moment de vagues, com es distribueix el menjar, la qüestió dels salaris, etc. Que s'exerceix aquesta funció de contrapoder. En el soviet de Petrograd i en bona part dels soviets urbans, la força majoritària és el partit bolxevic. No en va, és el partit menxevic, perdó. No en va, els bolxevics encara són un partit minoritari. Aviat, però, us deia que aquest soviet de Petrograd neix amb aquesta idea de control, cooperació, autoorganització, però aviat es manifestaran les diferències entre el moviment revolucionari popular, les reivindicacions populars i el govern provisional. I d'una forma o altra el soviet de Petrograd reflectirà aquestes contradiccions entre el govern i moviment popular. Perquè en el soviet de Petrograd, cal que no oblidem, en un primer moment hi són representades totes les forces polítiques, fins i tot els cadets. Òbviament, d'una forma o altra, també ha de ser el reflex d'aquesta contradicció del moviment popular i govern. El primer que el govern fa és, o la primera decisió que pren és la de mantenir-se a la guerra, és a dir, mantenir-se fidel als aliats, és a dir, allargar la guerra fins a la victòria dels aliats. Sobretot tenir en compte, insisteixo, que les tropes centrals comencen a ocupar una part important de l'imperi rus. La posició de les guerres socialistes ja us he dit. Els bolxevics estan a la línia d'afirmar que és l'hora de la revolució, no tant que és l'hora, perdó, més aviat els bolxevics i els menxevics estan a la línia d'afirmar que és l'hora de la revolució burgesa, és a dir, el govern provisional ha caigut la monarquia, el govern provisional pren una sèrie de mesures que han de donar pas a la revolució burgesa i la institucionalització d'un sistema liberal parlamentari. Per exemple, això és el que deia Pravda, que és l'òrgan oficial del partit bolxevic, fins que arribarà Lenin. I, com us deia, les seves diatribes contra els seus propis congèneres, contra els militants del partit bolxevic són importants. El govern adopta una sèrie de mesures que responen a aquest objectiu d'anar cap a la institucionalització d'un sistema liberal parlamentari. Amnistia política, per això permet tornar a tants exiliats o sortir de la presó a tanta gent, Kamenev, Stalin estaven a Sibèria, llibertats individuals i col·lectives, igualtat de tots els ciutadans no de les ciutadanes, aquí les dones encara no serà fins que arribin els bolxevics que les dones tindran categoria de ciutadans a ple dret, igualtat de tots els ciutadans més enllà de la religió, de l'ètnia o de l'origen social, drets polítics de reunió, d'associació, dret al vot, i això acompanyat de la convocatòria d'una assemblea constituent que hauria de decidir el caràcter del règim, monarquia o república. El tsar ha abdicat a primers de març, hi ha un buit a dalt de tot de l'Estat. De fet, el prometre una assemblea que no s'acabarà convocant fins al final de l'estiu, és sobretot una mida dilatòria amb l'esperança de poder-se fer totalment amb el control de la situació. Unes eleccions podien portar a una sortida incontrolable. També aprova mesures socials, la jornada de 8 hores, l'alça salarial, però en la pràctica aquestes són paper mullat. Les vagues i els aldarulls a les fàbriques són la traducció de què són paper mullat.
La insuficient resposta del govern a les demandes populars fa créixer el descontent dels treballadors i comencen a prendre un camí autònom que es tradueix en el control obrer de les empreses, control obrer de les empreses i en l'ocupació de les terres, que s'havia començat a produir ja a partir del 14, però que ara és un moviment d'abast importantíssim. S'ocupen terres de la gran propietat nobiliària i terres de la corona. Llavors neix el lema «Tot el poder als soviets», que, cal no oblidar, no és un lema bolxevic, és un lema anarquista, encara que després, òbviament, els que l'han fet famós són els bolxevics. La tornada a l'abril de 1917 de Lenin a Rússia, aquella tornada tan discutida, però que ara hi vull entrar, travessant totes les files enemigues i entrant per Suècia, per Finlàndia, fins a arribar a Petrograd, on s'ha rebut de manera multitudinària, la tornada de Lenin a l'abril del 17 provoca un gir brusc a la línia del partit bolxevic. Un partit bolxevic que estava enquistat en aquesta actitud doctrinària de la revolució per etapes. És l'hora de la revolució burgesa, hem de fer madurar aquesta revolució burgesa, ha de créixer el capitalisme, consolidar, i després ja anirem cap a la revolució social. Lenin diu les reivindicacions populars van molt més enllà que la simple concessió de drets polítics, de drets sindicals, de drets econòmics que pot donar una república, un sistema liberal parlamentari. Cal sortir, és a dir, cal anar a un ordre diferent, a un ordre social diferent, i cal sortir d'una guerra provocada per interessos capitalistes, sense dilacions, per interessos imperialistes i capitalistes en altres moments. Cal, per tant, trencar amb el suport del govern provisional. Aquesta sí que és de ruptura, mentre que el soviet havia tingut un paper ambigu, de control, de cooperació, de discussió a vegades a moltes de les mides del govern provisional. Cal trencar amb el govern provisional. I, de fet, això vol dir, és una altra etapa del moment revolucionari, és una altra etapa revolucionària, vol dir que cal forjar una aliança de classes, una aliança entre el proletariat i la pagesia, una aliança de classes entre el proletariat i la pagesia, que és, en definitiva, la que acabarà explicant la Revolució d'Octubre. O sigui, la Revolució d'Octubre no és el producte d'un cop d'estat. Jo no sé si encara hi ha algú que s'atreveix a parlar de cop d'estat. Sí que és cert que, a diferència de la Revolució de Febrer, sí que és una revolució que es prepara. És obvi que els bolxevics estan treballant des de l'arribada de Lenin i sobretot des del fracassat cop d'estat de l'extrema dreta a l'agost del 1917, estan treballant per liquidar, per acabar el govern provisional, però relacionats amb tot el moviment popular, amb els soviets. No és un cop d'estat, sinó que és allò que encara ha dit alguna vegada és el resultat d'aquesta aliança de classes entre la pagesia i el proletariat. És el resultat del procés, ho ha dit Carr, però és que ho ha tret del propi Lenin, del procés de bolxevització de les masses. Lenin fins i tot arriba a dir en un moment determinat, a l'estiu del 1917, que estan molt més bolxevitzades les masses que els propis bolxevics, i que van més enllà del que planteja el propi partit bolxevic. Bé, la situació, el divorci, que acabarà amb ruptura entre el govern provisional i les classes populars, amb aquest partit bolxevic, que evidentment està fent un paper de corrosiu, és obvi, de dificultar la vida del govern provisional, el divorci entre el govern provisional i les classes populars es fa més greu a la mesura que, us he dit, el primer govern es forma al març de 1917, però els altres tres governs,
l'últim del qual desapareixerà a l'octubre del 1917, en els altres 3 governs hi entren ja militants, membres del Partit Socialista Revolucionari i del Partit Menxevic. Esclar, això fa, des de la perspectiva de les classes populars, i en la mesura que aquests governs en què ja entren els socialistes no posen en marxa reformes de caràcter social important, això fa més evident a les classes populars que aquests socialistes revolucionaris i aquests menxevics no estan per la línia de la revolució, per la línia dels canvis socials que ells emanen, que és la pau, que és són la terra, són el dret al pa, el dret a una vida digna i la sortida de la guerra, perquè mentrestant es van mantenint, menxevics i socialistes revolucionaris mantenen aquesta línia, aguantem la guerra fins que els nostres aliats guanyin. Per tant, clar, és el moment en què emergeix el partit bolxevic com l'únic partit que és capaç d'escoltar, i aquesta és la gran, jo crec que és la gran qualitat de Lenin i els bolxevics, la capacitat d'escoltar quines són les demandes de les classes populars. La pau, la terra, el dret a la vida, el dret al pa. Lenin formula el trencament de Lenin amb el govern provisional, passa per les famoses tesis d'Abril. La tesis d'Abril, que és això, el dret a la terra, l'expropiació de terra sense autorització, el decret, el control obrer de les empreses, el no reconeixement del deute exterior, que Rússia era evidentment immens, sobretot a partir del 1914, canvis fonamentals a l'exèrcit, perquè va donar pas a un tipus d'exèrcit absolutament diferent, etc. De fet, aquestes tesis d'Abril són la base del que serà el programa bolxevic. Per primera vegada hi ha un partit que té un programa, que és un programa de caràcter revolucionari. És un programa revolucionari per liquidar, per acabar amb aquest govern provisional incapaç de donar resposta a les reivindicacions populars. No és l'hora de la revolució burgesa, és l'hora de la revolució social. Bé, per tant, us deia que davant de la paràlisi del govern provisional, amb l'agreujant que en aquest govern hi ha ministres socialistes, socialistes neopopulistes o menxevics, les masses es van bolxevitzant, entès com l'exigència de pas a una fase superior, que és la que d'una forma o altra plantejava Lenin en les seves tesis d'Abril. Per tant, ens trobem davant de la confluència de les reivindicacions populars i el programa bolxevic. No es tracta de la manipulació de les classes populars, com des de la historiografia liberal s'ha venut, d'un Lenin i d'uns bolxevics, que són la representació del dimoni amb banyes i amb cua, sinó que és una confluència produïda perquè els bolxevics estan escoltant i estan sentint el que la gent reivindica. Bé, és una confluència que es tradueix com? Que aquests bolxevics, que eren minoritaris dintre de les forces d'esquerres al març de 1917, tenien 25.000 militants, al setembre de 1917 tenen ja 250.000 militants, és un creixement espectacular, i són majoritaris ja en els soviets d'obrers i soldats. I aquesta majoria reflecteix també en el soviet de Petrograd, evidentment, i en el comitè central executiu dels soviets. Pel mig s'ha produït, evidentment, les jornades revolucionàries i insurreccionals de juny, juliol, contra el govern, i sobretot les de juliol, que el govern acusa els bolxevics d'haver-la posat en marxa. De fet, no serà així, perquè Lenin i els bolxevics consideren que no ha arribat encara l'hora de la revolució, però això obligarà a Lenin a exiliar-se de nou, i recordeu que és durant la seva estada fora de Rússia, durant un període que va de juliol a octubre
d'octubre, quan ell escriu un dels llibres més famosos, que és L'Estat i la Revolució, que és com una mena d'explicació sobre el que hauria de ser un món utòpic, el que seria l'Estat, finalment l'Estat sense classes, després de passar per una etapa de dictadura del proletariat. Bé, per tant, al setembre els bolxevics són ja la força hegemònica i no oblidem que, d'altra banda, força hegemònica que es tradueix en el seu pes a l'exèrcit, el que queda de l'exèrcit, sobretot en les milícies obreres. Milícies obreres, que d'altra banda, les milícies urbanes, però que moltes d'elles són d'origen agrari, que aquí tornem a trobar el tema dels camperols. És a dir, molts dels soldats que s'han amotinat, que han fugit, són soldats, són camperols, són pagesos. Jo no voldria fer-me pesada, però és que el tema agrari és un tema fonamental. El tema de la terra ho serà a la Guerra Civil, ho serà a Blanep el 1921 i no cal que us digui que ho serà a partir de 1928-29, quan Lenin adopti la línia dura de liquidació de la qüestió agrària. Bé, ja estic acabant, ja pràcticament. El que acaba de donar impuls al moviment revolucionari i a la decisió dels bolxevics de prendre el poder, d'acabar amb el govern provisional, tècnicament la presa del poder sí que és un cop d'estat. Tècnicament, sí, ocupen els centres de comunicació important, ocupen els ponts de Petrograd, ocupen el Palau d'Hivern, però el que passa és que això no costa, es disfa de MEF, no costa pràcticament sang, pràcticament no hi ha morts. Va ser un fet, diguem-ne, fins i tot a molts llocs de Petrograd ni se van assabentar, la gent va seguir anant als teatres, celebrant festes, que tècnicament, ara, si voleu, si per satisfer una part de la historiografia liberal, diríem que tècnicament sí. És evident que no és un cop d'estat, és el resultat del procés de confluència de bolxevics i classes treballadores que entenen que s'ha d'anar a una fase superior dels canvis polítics, els canvis socials i els canvis econòmics. No voldria oblidar aquí el paper central de Trotsky, tornat al maig de 1917 a Rússia, i que serà l'ànima, evidentment, de la creació dels guàrdies rojos, que estaran fonamentals en la presa del poder, a la Revolució d'Octubre del 1917. Guàrdies rojos i milícies de Petrograd que liquidaran l'intent de cop d'estat de Kornilov el 25 d'agost de 1917. Davant de la descomposició del govern provisional, el creixement del moviment revolucionari, l'extrema dreta intenta un cop d'estat. Per tant, sí que la disjuntiva és clara, o es va cap a una sortida revolucionària, un salt qualitatiu, o un cop d'estat que retorni a una situació de control per part de les forces tradicionals, de les forces conservadores, de l'extrema dreta, del control de la situació russa. Bé, amb l'assoliment de l'hegemonia als soviets, a l'hegemonia a les milícies populars, els bolxevics entenen que ha arribat l'hora de liquidar el govern provisional i prendre el poder. I fan coincidir, és una manera de dir-ho, és a dir, fan coincidir la presa del poder amb la celebració del segon congrés de sòviets de tot Rússia, en el que són la força majoritària. La insurrecció es produeix entre la nit del 24 al 25 d'octubre. El 25 d'octubre s'han fet amb el control de Petrograd. Kerensky fuig de Petrograd, intentarà tornar, però no podrà. I el mateix 25 d'octubre es forma un govern revolucionari. Aquest govern revolucionari és el Sovnarkom, que són les sigles de Consell de Comissaris del Poble, presidit per Lenin, amb el suport, com us deia abans, dels esserites d'esquerra, a la mesura que les primeres mides que adopta el Sovnarkom, el govern revolucionari, són aquelles mides que passaven per aquell programa polític bolxevic que era les tesis d'Abril.
Aquest suport dels eserites d'esquerres durarà poquet. És a dir, al moment que s'inicia pràcticament la Guerra Civil, ara hauríem d'entrar ja en una altra història, a partir de febrer del 1917, els eserites d'esquerra acabaran retirant-se de donar suport als bolxevics i fins i tot havien arribat a entrar en el govern bolxevic. Bé, quina és l'actitud del Congrés dels Soviets davant de la formació del nou govern? La formació del nou govern, la resposta del Sovnarkom és acceptar aquest govern. Es limita, el Congrés dels Soviets es limita a aprovar el nou govern dels soviets presidit per Lenin i format íntegrament per bolxevics. I ara venen unes preguntes amb les quals acabo i deixo obertes. A la mesura que aquest govern és íntegrament bolxevic i que simplement ha estat aprovat però no ha estat elegit ni ha estat discutit pel Sovnarkom, era un govern dels soviets o és un govern bolxevic? No és una qüestió menor, perquè no són encara exactament el mateix soviets i bolxevics. Podien autoatorgar-se legítimament la gestió dels interessos de les classes treballadores, de totes elles, formant aquest govern en solitari? En tot cas, l'actuació, les deixo com preguntes obertes, en tot cas, l'actuació de les altres forces de l'esquerra que van abandonar, en senyal de protesta, van abandonar el Congrés, no va ser una manifestació, va ser una manifestació, crec jo, de falta d'intel·ligència. És a dir, havien d'haver aguantat, jo crec que havien d'haver aguantat en el Soviet i discutir en el Congrés tot el que s'estava produint. Va ser una manifestació de falta de valentia, de falta d'intel·ligència, que d'altra banda havien manifestat ja des de febrer de 1917. Cal que tot això ho tinguem en compte. Bé, i ja per acabar, sí que voldria dir que el triomf del bolxevic a la capital va ser molt ràpid, ho he dit abans, va costar una mica més a Moscou, va ser més sagnant, va costar més morts, va ser costós a Kiev, on els bolxevics ucraïnesos formaven part del Partit Obrer Socialdemòcrata Rus bolxevic i es van enfrontar als nacionalistes progermànics. Va ser sagnant a Bakú, és a dir, que va costar més, però en tot cas, teòricament, la caiguda del govern provisional va ser una caiguda produïda pel creixement del partit bolxevic, pel creixement de les reivindicacions revolucionàries, pel creixement de la consciència de classe i per la debilitat del propi govern provisional. Els bolxevics tenien per davant una feina ingent, és a dir, acabar amb la guerra, acabar amb el caos, desvertebració social, fer treballar les fàbriques, per exemple, en part això ens porta a entendre les mides que van adoptar molt aviat, acabar amb la desvertebració econòmica, fer front a l'oposició de tots els altres partits polítics, de tot el ventall de partits polítics, i aconseguiran, evidentment, fer front a tot això, aconseguiran vèncer, és a dir, controlar tota aquesta situació, però evidentment ho aconseguiran després d'una terrible guerra civil, els costos de la qual algun dia suposo que hem d'acabar valorant. Un moment o altre sortirà el tema de la guerra i els seus guerra civil i els seus costos. I ja només per acabar, el que podria dir gairebé una anècdota, però que no és una anècdota, i és que des dels governs occidentals, des dels aliats, no van acabar d'entendre en un primer moment quina diferència hi havia entre la Revolució de Febrer i la Revolució d'Octubre. Per què? Perquè el caos a Rússia havia estat de tals dimensions que es feia difícil saber què passava. Els motins agraris, les desercions, fins a quin punt hi havia diferència. No van saber veure que aquí s'havia produït un salt històric, qualitatiu respecte a la Revolució de Febrer. Però sobretot sí que quan ho van veure en dos moments. Ho van veure quan els bolxevics
inicien les converses per anar a la pau amb els alemanys, sí, això sí que és diferent, i quan decideixen no pagar els crèdits de guerra, no pagar, llavors sí, llavors s'estan tocant interessos econòmics molt seriosos. Aquí sí que en aquell moment, en aquesta demanda d'aquests dos fets, demanda de negociacions de pau amb els alemanys i no reconèixer el deute exterior rus, aquí s'està produint una cosa diferent. És quan, evidentment, es produirà tota la mobilització europea contra el que ha estat aquesta revolució bolxevic. Només per acabar, sí que voldria insistir en que la guerra civil va generar uns costos terribles i que els problemes dintre del propi partit bolxevic van ser terribles durant tota l'etapa de la guerra civil i que amb la NEP es va intentar, és a dir, la guerra civil trenca pràcticament, per un moment totalment, l'aliança de classes entre la pagesia i el proletariat. I amb la NEP s'intenta retornar aquesta aliança de classes, però no a la situació d'octubre, no totalment a la situació d'octubre de 1917. Les llibertats polítiques ja no es recuperen. El que s'instal·la és la dictadura bolxevic del proletariat, o la dictadura bolxevic. Deixem-ho aquí obert. Bé, res més.